Aspecte físic. Mesura entre 60 i 85 centímetres i pesa entre 4 i 14 quilograms. Té el cap molt gran i les potes curtes, amb unes ungles molt esmolades. Té el pèl de color cendra i tenen les orelles molt grans. Els dits índex i polze els té junts. El mascle és més gran que la femella. No té cua. Alimentació. Menja les fulles, l'escorça i els fruits dels eucaliptus i també poden menjar fulles d'altres arbres. La seva dieta és rica en fibres i pobra en proteïnes. Només beuen aigua quan estan malalts. Triguen molta estona per mastegar les fulles. Menja aproximadament 1 quilo de fulles diàries. Menja més durant la nit que durant el dia. Reproducció. Els koalas es reprodueixen de desembre a març. Les femelles estan llestes per reproduir-se entre els 2 i 3 anys i els mascles entre els 4 i 5 anys. Al llarg de la vida poden tenir 5 o 6 cries. Quan neixen pesen uns 5 o 6 grans i passen de 6 a 8 mesos en una bossa que té la mare a la panxa. Hàbitat. El koala només viu a Austràlia. Sempre viu als boscos d'eucaliptus perquè és on té la seva font d'alimentació. Dormen a les capçades dels arbres per seguretat. Poden viure tant en climes molt freds com en climes tropicals perquè s'adapten molt bé. Li agrada viure sol i tenir el seu territori. Els mascles són més territorials que les femelles. Curiositats. Actualment, el koala està en perill d'extinció perquè durant uns anys en va matar molts per la seva pell. És un animal molt pacífic i solitari i dorm entre 18 i 20 hores al dia. El nom de koala diuen que vol dir no veu. Pot arribar a viure 10 i 15 anys. No suen i es comuniquen fent roncs i rots.